desitjar una molt bona diada, que tothom gaudeixi com consideri més convenient en un dia que és de celebració, que és de commemoració, des de la pluralitat, des del mestissatge que caracteritza el nostre país, però que també és un dia de reivindicació, conscients com som, que els drets i les llibertats històricament sempre es conquesten.